Soc la Mariola Dinarès, a la xarxa soc @holamariola i actualment presento el programa Pop-Up de tendències a les xarxes socials a Catalunya Ràdio. Jo vinc d'un moment en què sí que m'ho mirava tot molt, després vaig passar una fase en què acceptava sempre i deia tot que sí, i ara sí que és veritat que de mesura que vaig coneixent les eines i com funciona tot, cada vegada compto fins a 10 a l'hora d'acceptar o d'arribar a algun lloc, miro més si la URL hi ha la S de seguretat i veig més en compte. A aquestes alçades el que detecto de seguida és quan m'envien una cadena d'aquestes solidàries a través de les xarxes, a través dels WhatsApp, suposadament solidàries. El llenguatge, això ja ho detecto. Després de tant de temps que t'arribin, abans era a través de correu electrònic, ara és a través de la missatgeria instantània, això realment el llenguatge, la manera que ho fan, ja ho detecto de seguida. Jo crec que el llenguatge dels antivirus encara no és apte per a tots els públics. I de veritat, a vegades t'alerten de coses que no saps de què t'estan alertant. Miro molt les configuracions de privadesa, sobretot, d'un moment en què ens feia por tot, hem donat totalment la volta i ara estem molt relaxats. Jo crec que estem massa relaxats. Actualment hi ha moltíssima gent que està sent estafada a través de les xarxes socials, però el problema és que no ho diem. A mi personalment em va passar, amb una estafa ja clàssica del, no sé com es diu, el Power Factor Saver, i en aquest cas era un aparell que deia que si l'endollaves a casa teva, a l'endoll de casa, pagaves la meitat de la factura de la llum. Volia demanar més informació d'aquest aparell i vaig posar les meves dades i em va arribar un missatger a casa amb un paquet que havia de pagar 48 euros. Bé, això ho vaig exposar a les xarxes socials perquè jo volia que ningú més li passés això, una mica em vaig exposar i ho vaig explicar. I llavors, a partir d'aleshores, evidentment, he navegat molt diferent.